Doncs els titulars de Catalunya Informació aquí a Ràdio Vilablareig avui dijous 15 de maig. Ja només queda un dia perquè ens visitin els Amics de les Arts dins de la Festa Major del nostre municipi per presentar-nos el seu treball. Només d'entrar hi ha sempre el dinosaure. Ja ens escolta un dia abans a un dels seus cantants, el Ferran Piqué. Ferran, bon dia. Què tal? Com estàs? Hola, molt bon dia. Molt bé. Moltes ganes de venir cap aquí. Només d'entrar hi ha sempre el dinosaure. Això és el que ens presentareu aquest divendres, eh? Correcte, això i, evidentment, temes dels discos anteriors. Un Jean-Luc segur que el tocarem. Tocareu tots els temes del nou disc? La idea és tocar-los tots. També depèn de com veiem l'ambient, si veiem que la gent està molt animada, potser ens saltem algun dels temes lents, però la idea és venir a tocar-los tots. Només d'entrar ja sempre el dinosaure i podem dir, això sí, que Vilablareig serà el primer concert que feu a les comarques gironines. Sí, sí. És el primer concert. A més, venim, ara anem direcció a València i de València tornem cap aquí dalt. Vull dir, ara tot just hem fet Lleida i després anirem a Tarragona i ja després entrarem a les comarques de Barcelona, però sí, el primer a Girona. Mirem la vostra pàgina web i és que no pareu, eh? Ja teniu pràcticament, bueno, aneu a tot arreu. Com diria aquella cançó, Corredor de Fons, fareu molts quilòmetres, eh? Sí, jo crec que és la sort que tenim i que és el que hem d'intentar i intentar-ho gaudir, que, bueno, que de fet ho fem, ho gaudim molt. Parlem ja més en calma d'aquest concert que tindrà lloc dins els actes de la Festa Major. Quina durada més o menys teniu previst que duri aquest concert i més o menys cap a quina hora teniu pensat pujar als escenaris? El tema d'horari em sembla que està marcat per l'organització, llavors quan ens diguin, nosaltres som uns mandados aquí, a l'hora que ens diguin estarem allà donant-ho tot. I, home, no m'atreveixo a dir què durarà el concert. Hora i mitja, hora tres quarts, dues hores, no sé, depèn. Aquestes coses de vegades varien, però sí, jo crec que va, hora tres quarts segur. L'estil dels Amics de les Arts ha canviat una mica, potser no és tan ballable aquest CD, no? Doncs, ara discrepo perquè sí que aquest CD té un punt més tranquil, però l'experiència que vam viure en el primer concert que vam fer a Lleida, el divendres passat, ens diu que la gent estava, no sé, va sonar molt enèrgic, han dit coses que ens van dir, i que amb moltes ganes de ballar, la gent va estar de peu més de la meitat del concert. Som conscients de que Jean-Luc 4-3 són temes que fan aixecar la gent, i crec que d'aquest disco també hi haurà cançons que la gent s'aixecarà a ballar-lo. Una d'aquestes tranquil·letes és m'he aficionat al ball, eh? Sí. Aquí és un tema que podria estar lligat amb els homes que, no? Vull ser l'home que s'ha aficionat al ball, una mica, no? Però sí, és una peça que està pensada com un estàndard de jazz, per així dir-ho quasi, i amb aquest punt d'ironia o d'aquest retrat d'aquest personatge, aquest loser, no? Aquest perdedor que acaba sent entranyable. Ara dius aquest loser, aquest perdedor, el disc es respira sobretot que els anys passen, eh? Que per vosaltres també van passant com tots els humans. Sí, però tots perdem coses. Jo crec que aquest disc està centrat molt en la pèrdua, però tampoc no hi ha cap mena de dramatització i està... Fem la doble visió de dir, bueno, hem perdut això, però per deixar lloc a poder tenir unes altres coses, no? Perquè de vegades per avançar és molt important renunciar a coses. I jo crec que aquest disc retrata una mica això, no? En algunes cançons poder sí que són una mica més tristes perquè t'adones més del que estàs renunciant, el que estàs perdent, però hi ha moltes que deixen entreveure això, no? Que, com aquesta que comentaves al ball, que, bueno, pues, ha perdut la seva parella, però, bueno, està retrocedint trobant-se amb altres coses a la vida, no? Anem acabant. Ara dius que hi ha pèrdues i també hi ha coses que guanyes. Què han guanyat els Amics de les Arts? Han guanyat, jo crec, contundència en el directe, han guanyat molta energia, han guanyat, jo crec que, síntesi a nivell lletrístic de saber dir les coses amb menys paraules encara, han guanyat, jo crec que seguretat i contundència, sobretot en el directe, i crec que es notarà. Acabem ara sí amb la cançó Els bons fotògrafs, on dieu si vindran diferent gent, com els parents llunyans, amics d'abans, l'antiga amant. Què diríeu a tota la gent que ens escolta perquè vingui al concert de demà divendres aquí a Vilablareig? Que és la primera oportunitat que tenen de veure les Terres Gironines dels Amics, que no s'ho poden veure perquè, a més, a ser una festa major sempre hi ha un ambient molt més energètic per part nostra i és una manera fantàstica de disfrutar els amics, que és ballant. Ferran Piqué, un dels membres dels Amics de les Arts, ens veiem aquest demà, divendres, dins els actes de la Festa Major. Heu disfrutat d'aquest espectacle que ens presentareu només d'entrar ja sempre al dinosaure. Moltes gràcies a vosaltres. Només d'entrar...